Brigadura és una secció del festival que està composta d'alguna forma igual, no?, que les diferents seccions del festival i té com un petit festival aquí dintre, no? Jo crec que és una cosa molt maca també per al públic, és d'entrada gratuïta, que és una cosa que també està molt bé, i un públic, no?, un públic molt fidel, any enrere any està disposat a veure pel·lícules, a descobrir coses noves i a ser part del festival. Pues bueno, me enteré del festival y quise venir a conocerlo, a aprovechar la oportunidad. Y bueno, pues me enteré también que aquí las funciones eran gratuitas, entonces vine ahorita a ver una película, Confessiones de un asesino. Normalment, quan he vingut aquí al festival, m'agrada venir... Sempre vaig a una marató, al Retiro o al Prado, però m'agrada venir aquí pel tema de les pel·lícules gratuïtes, perquè hi ha estrenes especials i lo dels homenatges sempre que es fan a certs actors.